El so dels bastons ha tornat a sonar a Canovelles en una nova edició de la trobada de bastoneres aquest dissabte a la tarda. Després de l'èxit que va tenir la primera edició, celebrada l'any 2019 per la colla de bastoneres de la Comi, aquest any han decidit repetir l'experiència. Ja sense restriccions ni dificultats per la pandèmia, la colla local ha aconseguit organitzar un esdeveniment amb la presència de les colles de Sant Celoni, Caldes de Montbui i Gràcia de Barcelona. En total han estat més de 60 persones, entre balladors i músics, les que han participat en la cerimònia, que ha començat amb una cercavila des del Teatre Auditori de Campalots i ha finalitzat a la plaça de la Joventut amb una ballada conjunta. Ja al vespre, després d'un sopar de germanor, les bastoneres de Canovelles i les de Gràcia han ofert una mostra dels seus balls de foc a l'era de Can Castells, posant el punt i final a una jornada plena de música, dansa i tradició. La colla bastonera de Canovelles va néixer fa 7 anys, l'any 2016, en el si de l'associació Comissió Sant Antoni Abat. Una trentena de noies i nois assagen cada dimecres al vespre al campanar i la colla grallera ho fa els dijous.